Fes-li arribar el feix. Ei! Ei, vine aquí! Vine, torna aquí, vine! Au, va, dóna-me. Estem convidats al casament de la reina. Anem al regne dels elfs. Després de tant de temps, per fi veuré la Lia. Lia, vull que la portis al casament. Jo? Per què jo? Fem-li a la reina un bon regal de casament. Ah! Com funciona aquesta cosa? Només la podem fer servir els elfs. Pedra de la mort. Alimenta't de totes aquestes ànimes. El regne dels elfs.